Benvinguts a Telepebràs. Interrompim l'última emissió del capítol de l'Alqueria Blanca per a informar-nos d'una notícia d'última hora. Este matí, a la Font de la Figuera ha succeït una greu persecució a causa de la venda de l'última entrada per a l'Imagina't 2016. Tenim en directe a la nostra corresponsal de guerra, Lorena Donat, que ens contarà amb detalls el que ha passat. Una, no? Dos. Menos mal. Ho sé molt, però les entrades s'han acabat i les últimes les tenen elles. De la Figuera informamos de que hi ha una persecució per les últimes entrades de l'Imagina't que estan completament agotades. La gent s'ha tornat completament boja. No n'hi ha ninguna. Has vist quina notícia? Sí, però què és això de l'Imagina't? No ho saps? Això és un concurs de curtmetratges que fan a la Font de la Figuera, on cada un exposa un curtmetratge parlant d'una temàtica lliure. I quan ho fan? Pues ho fan en la Setmana de la Joventut, però enguany concretament cau el 12 d'agost. Pues jo vull anar. Pues si corres, imagina't. Des de la Regidoria de Joventut vos convidem a vindre i a conèixer el nostre concurs de curtmetratges. Si corres, imagina't. Fem l'humor. Si corres, imagina't. Si corres, imagina't. Si corres, imagina't! Si corres, imagina't! Si corres, imagina't!